l'enregistrament de l'harmònica brava i amb una versió molt popular on predomina la corda, us presentem Ballet de Cerdanya, una peça tradicional de les terres de Cerdanya que presenta un ball pla muntanyenc i amb un final de jota. Hem trobat la música que ens ha encantat i una coreografia totalment lliure. Encara que hem posat alguns punts que són típics dels balls de la Cerdanya. Grup juvenil Ballet de Cerdanya. No veu. Thank you.